Tres Voltes Rebel és un projecte d'il·lustració reivindicativa que va néixer fruit de la necessitat d'expressar les meues inquietuds que al final es vertebraven en tres grans columnes que eren la lluita de classe, la lluita cultural i la lluita feminista. Vaig escollir aquest nom perquè crec que les agrupava molt bé i res, en ell el que faig és expressar el que a mi em mou cada dia. Per això crec que connecta tant a molta gent, crec que molta gent sent el que jo sent. Per a mi, les fites més importants que he assolit, tot i que he publicat dos llibres, he fet bastants projectes que des de fora es veuen molt interessants i a mi també m'ho semblen, per a mi el més important ha sigut poder connectar amb moltes persones que necessitaven potser que algú posara en una il·lustració, en una frase, en un xicotet text, haver tocat la fibra d'algú i que això li hagi pogut ajudar, que li hagi fet un clic per poder parlar dels seus propis problemes, de les seues inquietuds o que s'hagi pogut conèixer en alguna vessant de la seva personalitat a través d'un detonant que hagi pogut ser, per exemple, una il·lustració. Per a mi la incursió en el món editorial ha sigut meravellosa. És que jo de xicoteta volia ser escritora i quan vaig veure aquesta oportunitat d'escriure el meu primer llibre, per a mi va ser com el súmmum del que em podia passar. Estava dedicant-me al que m'agradava, que era ser il·lustradora, estava podent expressar-me a través de l'escriptura també, que és una de les coses que també m'agradava i estava complint un somni des de xicoteta. Els pròxims passos com a Tres Voltes Rebel, la veritat és que n'hi ha alguns projectes en què he participat i encara no s'han fet públics. Suposo que de cara a l'exterior venen nous projectes que per a mi ja han passat i jo pense en el futur en seguir sent la il·lustradora que exposa en Tres Voltes Rebel i explica les coses que li van tocant l'ànima. No tinc ninguna intenció de fer ninguna cosa enorme per ara, ni res, simplement seguir sent el projecte on em sent lliure de poder expressar-me i poder connectar amb el meu públic, que al cap i a la fi és pel que vaig fer Tres Voltes Rebel.